Bon dia, cavernaris. Benvinguts a un episodi més de la Nit Friki. Avui us portem un material únic i exclusiu. Tracta sobre les 4 pel·lícules de Bola de Drac Z que mai s'han doblat al català fins al dia d'avui. Ens hem colat a l'estudi de doblatge de SIC a Barcelona i hem vist com el Marc Zanik gravava els takes de les 4 pel·lícules on ell interpreta el Goku. Esperem que aquest material us agradi i disfruteu igual que ho vam fer nosaltres. Som-hi, tenim sort, va, som-hi, trobarem junts el màgic paradís. Som-hi, que ja trobarem la llibertat. Hola, benvinguts a la Nit Friki. Em sento lliure i sense por, i sense por. Ja comencem el dia. És un dia plujós, però un dia molt especial. Endevineu per què? Sí? Avui què passa, avui? Avui què passa, avui? Que estic refredat, tio. Ai. Seria millor fer de Zoro, sincerament. Vols fer de Zoro? Estaria millor fer de Zoro que de Goku. Demanem que ens canviïn el Goku pel Zoro i ja està. Sí. Estem entrant a l'estudi de doblatge. Hola, Marc. Ai, hola, Magori. Què? Ja veus, a fer el Zoro. No ho han vist. Ai, no. Avui no és, no, no és One Piece. No. Avui què és? Avui es vola, ara. Tens ganes? Estàs nerviós? Sí, és com això, com començar els partits de futbol. Sí, tinc una cosa aquí a l'estómac i no sé què. Entro, eh? Que ens esperen. Ha arribat el moment de que en Marc Zanik entri a sala per gravar els seus takes. Comencem amb la pel·lícula de l'explosió del puny del drac. No pot ser, no puc girar-la. I dius que és molt fort? No, Trunks! És que allargar-lo. Quan els actors i actrius estem davant del micròfon, també cometem errors. No, és igual. No, Trunks! Torna-te'n! El derrotaré jo! M'has sentit? Ja ho sé! L'he d'atacar just quan es torni sòlid. Vale, faré el gest d'aquest, que no m'he recordat. L'espai del sòlid. Atacar just quan es torni sòlid. Un cop gravat el take, el director, juntament amb el tècnic de so, revisen el que acaben de gravar per si s'ha de repetir. L'he d'atacar just quan es torni sòlid. A veure, avança-me'l potser un palet. No, Trunks! Torna-te'n! El derrotaré jo! M'has sentit? Vale, merci. L'he d'atacar just quan es torni sòlida. Així no faràs res. I amb aquests cops de puny tampoc. Lluita com saps. Abans de gravar, es passa el take en versió original perquè l'actor pugui assajar. Així no faràs res. Ui. I amb aquests cops de puny tampoc. Lluita com saps! Tu, què et passa? Va, que t'espero! No ho faig jo! Si no ho faig jo! Si no ho faig jo per tercera vegada! Qui ho farà? El puny del drac! Ell fa una boca, para i torna a obrir una boca, que no es veu res. El puny del drac! Ho deia fer així. És la primera que ho dic, em sembla. Bueno, el meu personatge sí. Mai, el puny del drac. Però bueno, jo... Duríssimes declaracions. Sí, sí. Vale, doncs pues mira, provem i... Que Déu ens agafi confessats. Així no faràs res! I amb aquests cops de puny tampoc! Lluita com saps! Tu, què et passa? Va, que t'espero! Si no ho faig jo! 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 Qui ho farà? El puny del drac! Ara toca veure com ha quedat. Així no faràs res. I amb aquests cops de puny tampoc. Lluita com saps! Tu, què et passa? Va, que t'espero! El puny del drac! Què, capernaris, ho esteu disfrutant? Doncs seguim amb el renaixement de la fusió. Ningú no se m'havia resistit mai tant des d'Anbu. És un rival molt poderós. Deixa'm fer un altre, que el poderós, com fa el soroll, el deixem prendre més fort.
Ara comença el combat de veritat! Ningú no se m'havia resistit mai tant des d'Ambo. És un rival molt poderós! Menjant i menjant! Ara comença el combat de veritat! A vegades s'han de fer canvis d'última hora. Poden sorgir per un descuit o per petició expressa del mateix client. Perquè la gent ja està acostumada per les pel·lis i diríem sellants, però clar, si les pel·lis aquestes són com si fos anys 90, bueno, doncs fem això, príncep dels guerrers de l'espai. A veure, senyor d'altaveu, pot procedir a fer el take, va. Haurem de descartar la fusió, llavors. Veig que sempre seràs l'orgullós príncep dels guerrers de l'espai. Son Goku, miraré de guanyar una mica de temps. Vosaltres feu la fusió. Per quan te'n dec una? Vegeta, vinga, som-hi! Per quan? Em venjaré per tu! No sóc ni en Son Goku ni en Vegeta. Sóc qui et destruirà definitivament! Bueno, provem a veure. Per quan? Em venjaré per tu! No sóc ni en Son Gohan ni en... No, Son Gohan, em va acabar. Son Gohan i en Trunks. No som d'aquest món. No sóc ni en Son Goku ni en Vegeta. Sóc qui et destruirà definitivament! Per quan? Em venjaré per tu! Fins a fer què? Escolti'm, veu ja. Em venjaré per tu! Em venjaré per tu! Em venjaré per tu! Per quan? Em venjaré per tu! Per quan? Em venjaré per tu! No sóc ni en Son Goku ni en Vegeta. Sóc qui et destruirà definitivament! Vegeta, fes mal amor. Has gravat? No sé, bé. Fes-me un home. Una mica de conya de tant en tant no ve malament. Vegeta. Vegeta, fins una altra. Vegeta. Vegeta, fins una altra. En la pel·lícula que molts coneixerem com El combate definitivo, en Marzani només tenia un take i, a més, no ho van poder gravar. Però no us preocupeu perquè ara sí us deixo amb la segona entrega on apareix en Broly, que es diu El duet perillós. Què feu? Ja us en diu? Què feu? Ja us en diu? A vegades les esperes entre take i take són bastant llargues. Heu de fer servir fins a l'última engruna del vostre poder. És l'única manera! Entrem al Kamehameha aquest. Passa'm una altra vegada. Sí, torna a passar el Kameha, farem el Kameha. Prim, i després ja farem l'altre. Kakaroto. Kameha! Kameha! Giraré, eh? El que pugui. Vale. Kameha! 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 Quan? Aquest és tot el teu poder! Penseu deixar que en Broly faci miques la Terra? No podeu protegir-la sense mi! Vale, fem-ho. Son Gohan! Aquest és tot el teu poder! Son Goten, no afluixis! Penseu deixar que en Broly faci miques la Terra? No podeu protegir-la sense mi! Hòstia, és que la veritat, eh? Son Gohan! Aquest és tot el teu poder! Son Goten, no afluixis! Penseu deixar que en Broly faci miques la Terra? No podeu protegir-la sense mi! Ara! I així, senyors i senyors, és com en Marzani es va quedar sense veu. Més Goku fins l'any 2035. És com vindre al súper. Has quedat rebentadíssim, eh? Tens alguna cosa dins, en Marzani? No es pot fer el Goku refredat, perquè darrere un moment que la veu se't trenca del tot. Bueno, hem fet el possible. Què t'ha semblat tornar a gravar aquestes pel·lícules? Què m'ha semblat, aquestes pel·lícules? He de reconèixer que estan ben parides. Estem parlant de pel·lícules dels anys 90, estan ben parides. Us faré un spoiler. Goku és el bo, que ho sapigueu. Pensa que seria una primícia el que ens diries. No, és un spoiler. Goku és el bo i un altre spoiler. Els meus fills són uns sapastres. Mira, et volíem fer unes preguntes respecte al doblatge, aprofitant que et tenim aquí. Què t'ha semblat això de la substitució de la veu de la Shishi i del Kaito? Hi ha gent que...
està jubilada, que ja té, jo, bueno, que ja no fa doblatge i que estem parlant de fa aquestes pel·lícules fa 30 anys quasi. Llavors, clar, doncs les substitucions, les ideals, perquè l'actriu que ho fa, la Xixi, l'havia fet abans que la Montaner, la Maria Lluïsa Maganya. Per tant, tampoc podem dir que també ha fet la Xixi, i que potser en aquells moments, si depèn de quan s'haguessin fet les pel·lícules, potser l'hagués fet ella, perquè si haguessin fet les pel·lícules en un període, passa que bueno, totes són del tema del Zeta, però bueno, que podrien haver, imagina que en aquella època, doncs, la Montaner no hagués pogut, doncs el que hagués pogut fer ho hagués fet ella, i després el Kaito. El Kaito jo crec que rebran una sorpresa. No dic res, però l'actor que el fa rebran una sorpresa. Com a homenatge també al Ferran, que va deixar el Kaito ben molt, molt alt, jo crec que han volgut fer una mica com va passar amb el Full de Tortuga, no? És a dir, imitar la veu del Ferran Llavina, i jo crec que haurà quedat molt bé, perquè en petit comitè aquest actor sempre moltes vegades l'ha imitat. També ens agrada molt que hagis fet el Goku altre cop, això ja ho saps. Sí. Dir, ha sigut un plaer que ens convidessis a venir a veure-ho. Bueno, això selecta. Si selecta hagués dit que no, pues tampoc. Correcte. No? Sí, però l'actor compta perquè havia d'estar-hi d'acord en que... Bueno, també depenia qui venia. Si venia vosaltres, sí, depèn de... No, això és broma. Però... No. No, és broma, vull dir que a veure, que, però vull dir, sou els representants de la nit friki. Si no ens veiem aquí, ens veiem dinant o sopant. O el Norma. O el xino o el Norma. El japonès. Doncs escolta'm, que ha sigut un plaer de veritat i que per molts anys et facis el Goku de veritat. Vinga, adéu. Patrocina Bola de Drac. Adéu. Adéu, Geis. Adéu. Marzani. Hola, Magori. Després d'aquesta tarda intensa on has fet més de 70 takes fent el Goku, ara toca reposar forces. Sí. A la vostra salut. Hem vingut en principi a gravar un reportatge i el tema és que més que un reportatge ens ha sortit, com t'ho diria, poso un berenar de puta mare i ja tenim el Goku fet. 70 i pico takes, pim-pam. I és el millor que es pot passar. Compartir és estimar. Compartir és estimar. I la felicitat és engreixar junts. La felicitat és engreixar junts.